Bon dia, jo soc el Terminat, director del Maresme Film Festival i estem aquí per fer una mica de taula rodona sobre models de finançament i presentem una mica la sala d'Abercami, Eloi Marí i Lucía Herrera. Una mica, si voleu, us presenteu, expliqueu una mica la vostra experiència i com heu aixecat tots els projectes que heu tirat endavant, que en tot cas estaven compartint aquí a Film Festival. I xerrem. Un projecte col·laboratiu que va néixer de l'entorn més universitari. En un inici va ser el nostre projecte del TFG. Va ser que vam contactar amb la productora de films que ja a partir d'allà ens va acompanyar en tot el procés de finançament i demés. Però abans de tot això, no el guió sencer perquè és inviable, però volíem fer com una part del nostre projecte. Llavors, per això sí que vam pensar en necessitem una mica de diners i llavors va ser quan vam utilitzar Berkami per una mica finançar aquest inici del projecte. Euros. I això va ser una mica el que ens va permetre fer, per exemple, en el nostre cas, un primer teaser. Vam anar a un grup de companys, vam anar a rodar una primera part i fer una mica de proves amb la Laia, l'actriu, amb l'altra nena que fa d'amiga seva. Perquè ja després venia de veritat tot el procés de terminar d'escriure la pel·li, acabar de finançar-la i rodar-la i tot el que va venir després. Llavors, després d'aquest primer contacte amb el rodatge i amb el Berkami, que en el nostre cas s'ha de dir que la part que vam aconseguir per Berkami va haver tota una primera banda que van ser ajudes d'Ajuntament, sobretot, Cambril, Sant Boi i no sé si m'estic allà de la qual. És aquesta la idea? Vale. És que potser no volem tota la història. Però bueno, perquè fa el finançament, això en una primera, abans de rodar, ens van donar suport sobretot Ajuntament va entrar a coproduir IB3. Llavors, amb tot aquest univers de primer petites aportacions com a aportacions més petites i després sí que va arribar la Diputació i l'ICEC, que sí que va ser com la pasta amb què poder acabar també tots els processos, pagar a tothom i així. Aquesta és la història. Tu, Eloi, la teva experiència és bé que i en el teu cas els projectes que aneu aixecant és una història similar a la seva o...? Doncs depèn. Jo en el cas, nosaltres som una cooperativa de treball, llavors també la lògica que seguim de vegades és industrial i de vegades no és tant. També crec que és important diferenciar-ho. Nosaltres portem 20 anys fent producció audiovisual i especialment qui ens ha finançat principalment els projectes han sigut les televisions. Sí que és veritat que això que dèiem i que parlarem avui, que té molt a veure amb finançar de forma plural els projectes, no? Al final tens diferents inversions. Jo sempre dic, quan faig classes a la uni, que el finançament plural permet una cosa, que és fer els projectes més sostenibles, perquè permeten que si tens 5 o 6 potes, si tu a la teva televisió si de cop tens 6 o 7 potes, que és més difícil, però si treus una pota de 7, segurament si en queden 6 la taula queda molt alt, i això també et permet com sostenir. Però en el tema, i a mi també m'agrada molt, és per exemple l'experiència que estem fent ara. Ara estem desenvolupant, per exemple, un projecte de curtmetratge de ficció que a més ara mateix està, curiosament encara la tenim en campanya, El Flor del Cel, que és un projecte que a més soc el director i que explica la història d'una nena i una altra mantinaire a l'Alt Pirineu català, amb una espècie d'història de coming of age de la nena a través del descobriment dels poders que té el que amaga l'alta muntanya i és una història molt bonica de sororitat i aventura. I llavors en aquest projecte de no anar només als termes industrials. Vam anar a la subvenció de l'ICEC, no sé si va ser llarga, a l'ICEC es van presentar 180 projectes, se'n trien 22-24, dels quals se'n trien habitualment
ho dic perquè ho explico, perquè al final això són faves comptades. Faves comptades, abans d'anar a jugar tothom sap el que hi ha. No? Llavors, per exemple, hi ha un debat que és el 24, això vol dir que és un de cada 6. No cal dir que un de cada 6 és bastant selectiu. Jo trobo que és precàriament selectiu, és a dir, no em costa entendre, però és veritat que com a Catalunya, no sé si ho hem de reflexionar, si està bé subvencionar 24 projectes, potser se'n podrien fer més, són 8 milions de persones, no ho sé, haurem de parlar. Però clar, nosaltres vam quedar 50 més d'industrials, és a dir, que si tu ets una productora que té un llarg recorregut en ficció, és fàcil que te'ls donin, llavors per tant hi ha 8 o 10 que entren per aquí, hi ha també una puntuació que a mi em sembla fantàstica, que és de vocació i impuls del talent femení, que això fa que si tu tens els caps d'equip femení tinguis més punts, si la directora o la guionista o totes dues són dones tinguis més punts, creativa, tot això fa que al final es van fer les puntuacions i tu quedes com és. Sí que és veritat que l'últim any, jo ho vaig explicar, hi havia 10 projectes dels 22 que eren de grans productores i més o menys 20 projectes dels 24 que eren dirigits per dones. Llavors, clar, al final, ho explico jo com a productor, director, si no ets dona i no ets gran productora, és molt difícil que t'ho donin. No impossible, un talent que està emergint i de fet, de les últimes grans produccions, moltes són dirigides per homes que porten una mirada fonamental i imprescindible i que sovint havia estat menys tinguda i visibilitzada i em sembla una gran notícia. Per tant, a partir d'aquí hi ha unes regles del joc i tu has de saber jugar. I això porta un debat que a mi em sembla molt maco, que és dir, bueno, no sé, si li sec pel que siguis un coll d'ampolla, quines altres possibilitats hi ha de finançar la teva història. De base, i sabem que és fàcil, segons quin tipus de projecte treballis, apel·lar a la teva comunitat. La comunitat no és estrictament els seguidors de l'Ercami, com no sé, tenim, crec que són material molt bé, m'ho dirà. Crec que hi ha 86 persones que han posat diners i crec que no sé, portem quasi 4.000 euros, hem demanat 6.000, ens en sortirem i anirà bé, no? I també us convido que vulgueu a sumar-vos-hi. Però aquí el xulo és el projecte, no? Hi ha l'autoritat de la Diputació o els ajuntaments, nosaltres per exemple estem rodant a l'Alt Pirineu Català, a la Vall de la Vansa, i una cosa que ens vam adonar que és molt heavy, a nivell de cinematografia, que és molt maco explicar un festival de Batge, és la primera vegada en la història, que un curtmetratge de ficció es roda en aquell lloc. És una vall molt aïrada que es triga 3 hores d'arribar des d'aquí. Una pel·li, un curt, i la gent més gran em pregunta, no s'ha rodat res. Llavors, per exemple, els ajuntaments ens estan ajudant logísticament, crec que a nivell de l'Ugatget és molt xulo, no? Tu pots posar diners, però igual et poden deixar una casa de colònies, o deixar-te les pick-ups i la furgoneta de l'Ajuntament, o et poden deixar la cuina de l'Ajuntament perquè tu puguis cuidar. Els exemples, no? O, per exemple, en aquest centre comarcal, per exemple, de l'Arboset, que ens ajuda, hi ha l'Ajuntament de la Seu, que ens posarà una sala semblant aquesta, al Guiu, que és una sala autogestionada molt autèntica com la vostra, de la Mozart, per fer la preestrena, o per exemple hi ha l'Institut de Desenvolupament de l'Alt Pirineu que també posa diners, i hi ha Robert Camp i hi ha altres fons. Jo també penso que és maco, i amb cinema, amb un curt tu pots fer un experiment, i l'experiència és, com a director i productor, vas com a l'essència del cinema, vas a la gent que vol que allò ho pugui veure's. Això crec que és molt maco, llavors l'experiència en aquest cas és aquesta, i està sent trepidant, emocionant i molt bonica. I només a nivell industrial hem fet moltes altres coses que podem parlar després. Molt bé, perfecte. Doncs, i des del punt de vista de veient una mica, toqueu una mica el mercat com està, creieu que cada cop hi ha més projectes i cada cop hi ha més gent disposada a ajudar a finançar? Està la cosa estabilitzada? O quina és la tendència i quines coses penseu que en un futur poden ajudar, no? Perquè és el que ja deia, aquesta atomització de moltes fonts de finançament. Tot això, el tema audiovisual, el que és el crowdfunding o l'Ercami, doncs al final acaba sent un complement d'altres vies de finançament, perquè són pressupostos molt elevats, aleshores al final l'exercici que nosaltres sempre fem per veure si un projecte pot ser molt fàcil o difícil d'aconseguir, al final si parles o si penses en diners que has d'aconseguir, és una mica abstracte, no? Deu dir, contribuir per aconseguir aquest objectiu. I al final la gent, com que està d'alguna manera consumint per avançar un producte creatiu cultural, en aquest cas una pel·lícula, un curtmetratge, un documental, al final acaba fent aportacions de 30, de 40, després, com comentava l'Eloi, i pots associar experiències, en el teu cas, visites al Museu de l'Astronaut Dinari o experiències més especials, amb una mitjana
fer-te una idea de, si vull aconseguir l'objectiu, quanta gent al final necessito, no? que s'impliqui en aquest projecte. Doncs esclar, si necessites 1 milió d'euros, doncs necessitaries això, molts mils de persones que són molt difícils d'aconseguir per avançar, no? Quan el projecte encara és doncs, això, un procés de gravar-se, etc. Estàs apostant pel projecte en una fase inicial. Aleshores, és molt interessant això que comentaves també, doncs, és la manera de com impliques en el públic o en la comunitat, doncs, que al final acaben formant part i se senten part després d'aquest projecte que després s'estrena, doncs tu tens això s'ha fet realitat, no? Això és una cosa bonica. Després també hi ha, depèn de quins temes toquis, no? També és més fàcil doncs, arribar a una comunitat més àmplia que el teu entorn més proper o una mica doncs, la gent que, per exemple, doncs, entra a Verkami i busca propostes per recolzar, que també hi ha gent així, no? Hi ha mecenes autèntics, hi ha gent que busca propostes i els entra i aporta doncs, a molts curtmetratges que estan començant perquè volen ajudar. Però bueno, després també és això, no? Doncs, si tens un tema que toca doncs, segons quins temes socials, no? O doncs, buscar una mica la implicació de la comunitat local, no? Doncs, en aquest cas de dir, ostres, no s'ha volat mai. Aquests són projectes que realment poden treure bastant de partit d'aquest model de finançament. No? I bueno, després també hi ha hagut una mica també el canvi de la situació del suport físic, no? Que això ha sigut una evolució des que vam començar nosaltres fa 15 anys, on encara hi havia doncs, DVDs o suports físics. No? Una campanya de crowdfunding, no? Perquè és una mica més fàcil oferir un suport físic que té un preu de venda. Llavors ara, doncs, bueno, per sort, no, també doncs, amb aquesta evolució la gent també està més acostumada a que el digital també té un preu. Hi va haver una època de transició on hi havia potser molta pirateria, etc., on el digital era pràcticament gratuït, no, diguem. I ara potser de nou una subscripció comprem una pel·lícula per veure a la casa però també la pagues, diguem, no? I la mires. Llavors en aquest sentit doncs, hi ha hagut com aquesta evolució i de nou, diguem, torna a ser més fàcil de fer crowdfunding perquè també la recompensa digital doncs la gent està acostumada que té un preu que també doncs, li dona un cert valor. No? Experiències també interessants, és a dir, bueno, fem una estrena però també hi haurà doncs, presència digital de l'equip i podem fer un debat posterior, no? Oferir-los també una experiència online però que sigui una cosa més exclusiva del que podria tenir en general la gent. I bé, bueno, finalment així una mica que al final també això doncs, s'aconsegueixen un finançament, no? Per tirar endavant projectes o propostes, no? Doncs aquest model de finançament i al final doncs això, per exemple, ja va generant mica en mica una comunitat de persones que tens al seu contacte, no? Quan tu estàs una pel·lícula, la gent l'anirà a veure però després és complicat i escolta que estic preparant un altre projecte, no? Doncs no tens el seu contacte, no saps com arribar-hi si no et segueixen directament a les xarxes. Haurem de fer després pel nostre projecte, vendre'l de manera que potser doncs, no només una persona, sinó una altra productora o una televisió, etc. No? O sigui, ens posem a prova com a equip de que podem vendre, no? El nostre projecte. Seria un primer contacte amb el meu públic, no? I clar, si el projecte triomfa a Verkami, vol dir que interessa. No? Vol dir que interessa, que els sabem també vendre bé, no? D'alguna manera. Després, no? Perquè bueno, ens hem aconseguit que gent particular ja mostri el seu interès quan això encara no està rodat, per exemple, doncs d'alguna manera facilita també que hauria transport després d'altres tipus de finançament, no? Com els que es comentaven abans. Perquè tu des del cap més o menys quan en un any els projectes cinematogràfics poden aconseguir. Doncs actualment estem finançant doncs, uns 900.000 projectes anuals, no? Dels quals potser uns 200-250 deuen ser audiovisuals o relacionats amb l'audiovisual. O sigui que realment és una bona quantitat de projectes que poden tenir una empenta
orientat per tirar endavant, no? Si comparem una mica amb els 26 que deies de l'escola. Si tu no haguessis fet aquest projecte, haguessis tingut un primer ingrés per fer el T7, segurament allà haguessis quedat una mica més parada, no? Sí, totalment. I també és el que dius de que et posa a prova com a equip o com a idea. Crec que per nosaltres, que també veníem d'un lloc també molt inexpert, com per dir-ho així, bueno, així literalment. Clar, també es va fer una presentació d'equip també més curada, com més pensada, com que et fa molt pensar en la teva idea que has d'aterrar, perquè en el moment d'estar a la universitat, d'estar pensant en la idea, hi ha moltes coses en l'aire, moltes coses que potser encara no tenen un cost. I en el moment de fer la campanya de Berkami és com que t'has de definir tu com a equip, com a equip, perquè 5 creadores com companyes que d'alguna manera estan com tirant endavant aquest projecte. I és com que sí, com que has de donar-li forma, i això jo crec que t'ajuda una mica. I en el nostre cas va ser així com per fer un primer approach. Tot i que evidentment a la uni també s'ha de dir que el primer moment que estem és molt familiar, també és com tota la penya de l'equip tira de tots els seus amics, tota la seva família, no? I crec que en el procés en què estàvem nosaltres encara no té que potser és més el teu cas com aquesta cosa més d'arrelament amb el territori, amb que la gent del territori es pugui sentir apel·lada, tal, no sé, que ja és això. No sé, però avui al matí, per exemple, o sigui, que els amics no t'abandonen, bueno, depèn, en general els amics no t'abandonen mai en la vida, la família en general, si s'estimes una mica tampoc. Jo també, però sí, estic d'acord amb tu que primer, sí, esclar, hi ha canvis de, no sé, de 800 euros, que és més evident que aquí, al final són la seva família ajudant-lo a fer, no, i ja està bé, si tu demanes 5 o 8 o 10, bueno, cal el debat a tenir, perquè hem tingut el debat sobre la llengua, cinema, debat sobre el gènere, el debat sobre l'imaginari, i no estem tenint el debat, que és qui està fent cinema. Jo dic tranquil·lament, jo tinc 43 anys, és la primera ficció que dirigeixo, i jo no puc dirigir fins ara. Els seus amics no aconseguirà 700 euros perquè no tenen 700 euros. I ahir, per exemple, ahir que tornem a la furgoneta de fer un scouting, una localització a la Vall de l'Avança, perquè rodem d'aquí 18 dies, just parlàvem d'aquest tema. Parlàvem amb l'Ivan, que és un que vaig arribar a les 10 perquè tu treballa de cambrer, no? I a les 10 de la nit estàvem corrent per la C-17, parlàvem precisament d'això, de qui es pot permetre fer cinema o no, o en quines condicions. Que és un debat que tenim un altre dia i estaré encantat, si voleu, de participar-hi com a exemple de dir, bueno, jo no he pogut dirigir fins ara. I allò que més exagerat, jo a Equador, quan he robat allà d'auxiliar de direcció, tot l'equip era una mica ruboritzant, és un món a part. A Equador tot va ser més la gent rica i els fills de la gent rica. Vale, tengo això, però no el tema, quan tu demanes de cop 6.000 euros o 10.000 euros o 20.000 euros, ja saps que només tens els teus amics. A no ser que tinguis els teus amics milionaris. Llavors, és guai, no? Doncs en aquest tema també de l'analògic, que és un tema que em sembla molt xulo, vam tenir molt el debat de què ho faria. Vaig fer un projecte molt maco, que era la Resilients, que era un documental sobre la música feminista. 2019, recordeu, el Me Too, el 8M aquell que va parar-ho tot, va ser com una espècie de tsunami, i vam fer un Berkami, que hi va participar quasi 400 persones, i va ser com... I la recompensa que la gent volia més era la samarreta. I el de donar coses, ho has de pensar molt bé, perquè coses de samarretes i tot té vax, i la maledicció de les camerats, però vam donar aquí un vestit, prou. I vam estar pensant de com podíem oferir experiències, perquè és el que jo crec que, però no sé, jo penso molt també que inclús medioambiental, i que anem a fer coses, és que la gent no necessita res de coses, la gent necessita, per exemple, que vinguin a la preestrena, o que puguin fer un visionat de les localitzacions, o què més oferíem? Per exemple, anar a una casa rural, una casa rural d'allà, l'alcalde d'allà té una casa rural i ens oferim. O anar al Museu de les Traventinaires amb una visita especial. Què més? Ho explico o que t'enviïn el guió del curt, tenim un guió amb el coguionista i la directora de foto que té un mogollon de notacions. I aquelles anotacions que jo me les vull mirar, perquè jo sé que hi ha molta gent que això li fa molta gràcia, no? I dius, hòstia, vull mirar com són les estons, no? Això m'agrada, no?
O... Bueno, que molt sovint trobo que les pel·lis són més interessants, el que hi ha darrere la pel·li que la pel·li mateixa, molts cops. Però aquest no, però La pel·li potser és la punta de l'iceberg, no? I Sí, total. No, i que encara que una pel·li sigui dolenta, el que hi ha davant, que has trobat el col·lectiu molt fort, que potser ha trigat, potser és una pel·li dolentíssima, però ha trigat 5 anys a fer-se, llavors te lo sé, no val la pena indagar. Total, hi ha molta documentació. Pues això, no? Oferir temes experiencials que crec que tenen molt més valor. I llavors, per continuar el tema, jo sí que penso que hi ha com un debat molt maco de per què fes una campanya de micromecenatge. Jo que si tens el 10% de finançament a través d'això, que és un 10% que no t'has de buscar la vida però no has de precaritzar. Vale? Però per mi l'objectiu fonamental del Verkami és que nosaltres portem 40 dies o 30 dies explicant el projecte a través de la campanya de micromecenatge, a través de la pàgina web, que ens va obligar també com a presentar-ho encara millor, que havíem anat a pitch a laboratoris, però i a creuen el teu projecte, creuen la història, que em sembla molt més interessant, no? I això jo com a director és com, uau, tens 100 persones que estan allà pendents, que el que tu els hi vagis dient, i això és una que jo trobo que és com l'origen del cine, que és compartir plegades, imaginar una història, no? I jo dic, que Verkami el que acaba fent, per mi, una possible història i sigui una excusa per monetitzar-la, però també per comunicar-la, per divulgar-la. Sí, la nostra aposta era aquesta. Sí, bueno, realment, idealment, no? Nosaltres és el que realment desitjaríem en tots els projectes, no? Que fossin així. O sigui, d'alguna manera que et permetin arribar al darrere de les càmeres, no? Perquè al final jo penso que si aquesta experiència és de viure el que hi ha darrere la creació d'altres matisos o altres lectures, fins i tot en el producte final, no? que el deixes però d'una altra manera, perquè tens un altre context, no? O tens una altra informació, que això també és una feina, no? Perquè al final doncs, també és d'alimentar aquesta comunitat per mantenir-la. No? Llavors hi ha gent que fa el Verkami i després al cap de 4 mesos doncs, mira, doncs, pam, aquí tens el teu resultat i fora. No? Però clar, de dir, ostres, doncs, a més de ser mecenes, doncs, a part de tenir un resultat final, d'alguna manera que puguis viure aquesta experiència, no? Doncs, d'alguna manera forma part de l'equip, tenir un mínim darrere les càmeres, i això t'enriqueix al final també doncs, quan veus o quan tens el producte final, quan el disfrutes. I bueno, doncs, la gent ho aprofita realment la comunitat, i això, aquesta comunitat, si es consolida, després també et permet seguir creant més endavant. No? I també això que comentaves, que t'obliga doncs, a comunicar el projecte quan encara no és una realitat. No? Hi ha com una mica també les dues vessants. No? Doncs el creador que diu, escolta, jo estic aquí tancat amb el meu projecte i quan ho tinc tot superacabat, llavors ho comparteixo, o una cosa enriquidora, que és evidentment compartint el procés, perquè el procés també és part de la creació i també pot ser contingut interessant per a la nostra comunitat. I al final vas generant com una història que dius que també genera empatia, perquè ostres, és un equip que està treballant, que s'està esforçant per tirar això endavant. A més, doncs, em comparteixen doncs, això, alts i baixos o detalls, doncs, no només amb el producte final, sinó com amb tot aquest procés. I aleshores també quan fas, per exemple, doncs, un Verkami, si has fet aquest treball previ, la gent diu, ostres, doncs això és la culminació una mica de tot aquest procés, doncs ara ja puc entrar en aquesta fase i aquesta història, com que jo ja estic enganxat, però no a la història final, sinó a la història de com s'està fent, no? Tot això. I dius, vale, ara m'implico i ajudo a això. I és com una inversió, no? En el fons també, que després quan estrenes, doncs també tindràs, encara que no hi hagi un Verkami, doncs quan estrenes també tindràs aquesta comunitat d'alguna manera que seguir el procés i que també s'hi sent més. Anem a veure com ha quedat tot això, com ha quedat tota aquesta història. Perquè quan defineixes un projecte Verkami ja has de pensar també on aniràs després, no? Per exemple, quan crees la web, crees el projecte, també has de pensar si després voldràs anar a l'IFEC o voldràs anar a l'ICA o voldràs que has de definir una sèrie de coses d'inici que et poden determinar després a on podràs anar a una ajuda o no, o tal, no? Com ho veieu això? Sí, bueno, no sé, en principi, bueno, sí, has de tenir un projecte, bueno, com han comentat, no? Com a manera per poder explicar una cosa tangible a la gent, no? Clar, si és una idea massa abstracta, la gent costa que s'impliqui, perquè al final dius, doncs aquí està en una fase tan inicial que no saben exactament què volen fer, que jo potser no m'hi poso ara, no? Realment, perquè has d'oferir una cosa tangible, no?
Sí que és veritat que en els possibles vídeos, això vosaltres que esteu més en el sector, no? Que sempre hi ha aquesta cosa d'idées per anar doncs, a buscar segons quin tipus de coproduccions, no? Per exemple. Que, bueno, que al final, si tu consideres que aquesta gent són coproductors de la pel·lícula, després la pel·lícula l'envies a moltíssima gent, no? A festivals, a altres productores, no? I al final no són petits productors i això no genera cap, en principi, cap fricció, no? A l'hora després d'estrenar-la o els mecenes seran els últims de veure la pel·lícula, no? Primer farem festivals, després farem estrena i després quan tot això s'acabi, si no ens compra cap plataforma, després us donarem el visionat, que clar, és una idea complicat, no? Sí. Carai, però la gent que ha confiat en el projecte, que ha sigut quan encara era una idea, s'ha posat pasta, i seran els últims a veure, no? És una mica complicat, no? En aquest sentit, de plantejar. És aquest tema legal que també feu tu. Però és la manera d'explicar que són estrenes comunitàries o que són passis privats a gent que ha fet... Bueno, ja molt encara és més exagerat, vull dir que no hi ha problema. I amb això que deies, només volia afegir també la idea que està el finançament i tot això, que per exemple nosaltres estem també treballant enguany amb un... És a dir, el projecte té finançament d'institucions, té finançament de mates, i al final també m'agrada molt visibilitzar que les coses sempre convidem la gent d'èxit. Això al cinema, igual que tota la cultura, està plena de juguetes rotos i niños perdidos, i això és una cosa important, que tu veus l'iceberg, que 99 no sé què, però que a mi és que és així, 99, també és molt important. I bueno, precisament has de poder adaptar, has de ser resilient, no perdre el cap, recordar que les coses a vegades és superdifícil. I llavors també està molt bé com saber posar el to. No? I nosaltres, per exemple, també aquest any hem fet una cosa que s'està començant a popularitzar, que és més industrial, però també, per exemple, l'incentiu fiscal, que l'hem pogut treballar aquest any amb una part petita. Com això ja comença a haver també, podem parlar-ne, ja som una cooperativa, des de l'economia social i solidària hem creat un mecanisme perquè grans cooperatives, grans beneficis fiscals puguin reinvertir en projectes de cooperatives audiovisuals. Això és una cosa que ja existeix, l'hem presentada amb la Fundació Seira i està començant a funcionar, precisament per apostar per projectes més independents que sovint costaria més. El que volia explicar. I amb el que dius tu, jo penso molt i crec molt que el mecenatge, en aquest cas, té una vinculació molt forta. És el tema dels drets culturals. Estem obsessionats amb el resultat. Quanta gent ha vingut, quanta gent ha anat a la pel·li, quanta gent l'ha vista, ho ha patat. Hòstia, és que potser l'important en la cultura no és el resultat, és el procés. Per exemple, jo a la meva pel·li volíem que la majoria d'actors que surten hem estat mesos fent càstings al Pirineu català. Hem trobat una pel·lícula, però jo tinc molta fe. La Ona té 6 anys i és llum. Llum, és una bèstia. I jo la vull provar. I per exemple també amb la mateixa idea. Jo què vull? He recuperat la Carme Sansa, que té 83 anys, que és de la dama del teatre català, que va dir, vull fer la pel·li perquè no tinc paper. Vaig fer la Marta Ferrusola, perquè em van pagar molt bé. A part nostra, no? I llavors, bueno, també el cinema independent permet aquestes coses. No vull anar amb el tema del procés. El procés és fonamental i el procés ens està en liquidador de vegades com que la gent acaba el cinema mirant la pel·li. Tu has vist que així veies el cinema que m'agrada. I que la pel·li final està bé, però tot aquest procés del càsting, de la localització, de la llengua que servir, de la manera que coneixes el vull tractar-se del procés, però és tu, del back-office, que coneguin tot el procés i no el resultat final. Que a la vegada penso, també hi ha la màgia del cine de veure la mesa el primer cop i no saber... O sigui, crec que tinc el cor dividit en aquest sentit. Suposo que també m'agrada saber les coses de les pel·lis després de veure-les. No sé, encara que jo crec que és això que deies, de crear una comunitat que recolza el projecte, surti, no surti, surti bé, perquè al final el que els ha sentit participar. El cas que... Ara estava fent... No, t'ho dius del procés, dels drets culturals, i si això també m'agrada, si era millor com no es punta tant, si ho ha patat o no a la sala de cinema, sinó que el propi procés ha sigut... És amb el treball, no és un treball. Provar i el dret a cagar-les, hi ha una cosa que jo crec que és una putada del cinema, que és que és un art que necessita molta pasta per fer-se, o que s'ha tot desenvolupat d'una manera que sembla que només podem fer cinema per de 2
2 milions d'euros. Llavors, amb una pel·li de 2 milions tu no et pots equivocar en res, tu no pots provar, tu no pots arriscar. Llavors, sento que potser no és tan divertit o que potser no vols que surti bé, llavors perquè surti bé has d'arriscar menys. Jo crec que potser, tornant a l'Ubercami, jo crec que també permet fer donar empenta a projectes petits i projectes on es pugui provar. I a més, potser... O sigui, això ho dic una mica imaginant-m'ho, no? Perquè en el nostre projecte també crec que no érem superjoves també i no vam entendre potser tant o també, bueno, filial, però hi ha una cosa també que el Ubercami dona molt de curro també, no? Com que tot això de generar comunitat realment és molt de curro que no és ben bé fer la pel·li com a tal, que ja és bastant curro. Llavors, a nosaltres en el seu moment com que ens va atropellar una mica, jo crec que no vam saber cuidar tan bé aquesta comunitat i tenir-la sempre, no? Fins a dia d'avui. Que encara la penya hi és, però jo que sé, penso en unes altres companyes que es diuen Tabroneva, que també van fer un Ubercami, que és un documental molt xul, però si el voleu mirar. I ella sí que anava fent com una newsletter amb els contactes d'Ubercami. I jo l'anava rebent perquè jo era mecenat d'aquell projecte i dic, sí, realment val molt la pena fer això perquè es genera comunitari. Si tothom té a veure amb l'art, tothom se'l fa seu i té potser més sentit. I també té més sentit gastar diners, tot i que no surti perfecte, perquè és de tots. És molt bona aquesta, no? I el tema també crec com d'apel·lar... Bueno, jo per exemple crec que de totes les arts, el tema és el tema de l'accés, que és veritat que el cinema s'ha tornat molt accessible. Bueno, si avui el veig, no? I si voleu l'estudi, però el teatre jo crec que és un debat a tenir també de que té res car, no? El cinema és més accessible en el resultat final. Però en canvi en el procés, tu obra de teatre, amb 100.000 euros pots fer una producció independent i ha de quedar parlar bé, amb 100.000 euros és molt difícil fer una pel·lícula independent, no? Aquí també hem debat molt guai, que és treballar en tercers països, per exemple, en Equador ho hem fet just a Longo, que està a la cursa dels Oscars. A Amèrica estiguem 14, que són els 14 països, de 14 fan una primera selecció que són 8, estaven allà, uau! A més era una quota més indígena, més així independent i tal, i semblava com, i no, que anar fora, evidentment, Argentina, Uruguai, no cal us digui Mèxic, clar, 200 milions de persones, però volia anar, és que el tema aquest de la idea de que tu tinguis accés a la que s'ha pensat molt de crear creadors, o sigui, d'anar a les escoles, no? El cinema en curs, el tema aquest de que els nens aprenguin a fer pel·lis, que també, si no, escolti, no sé, jo sé fuster, jo soc fuster, jo treballo sempre a la de fuster, però a mi m'agradaria que sigui una història que parla d'una nena i una dona i una bruixa a l'Alt Pirineu i pugui participar. Per exemple, nosaltres el que fa de pare al curt és un fuster de la seva nivell. I a dintre, el poses a dintre, és que de cop aquest tio et donarà una cosa que no et pot donar el Sergi López. Perdó, perquè al final què va passar? El Sergi López, que havia de fer de pare, era un moment que està passant i vaig anar a una aventura d'aquestes com que una part d'un curt d'aquests simpàtics, un docu d'aquests... Vaig anar, he fet milers de quilòmetres per veure en Sergi López i li dic sisplau. Però quan em va dir que no, després he enxillat. I se'n vagi els Òscar. Per flor del cel jo necessito una altra cosa. I jo no hi he estat per tancar, però aquest procés de despolititzar el cinema, la idea que la gent fins i tot pugui intervenir, que això no en fer-ho, dir, escolta, anem a triar quines herbes medicinals apareixeran al curt. Vam fer una comissió amb dones de la Vall, amb la Suset, que té l'última herboristeria que queda a la Vall, és la princesa del Museu de les Trementinaires, amb la Mercè, que la seva tieta havia sigut trementinaire, amb un parell de noies joves que estan intentant recuperar, que els vam ajuntar i vam dir, en el guió, quines herbes us agradaria que sortissin? A mi, que mireu, hòstia, em sembla que és, joder, és entendre el cinema des de la base. El procés dona... El procés, jo si hagués pogut filmar quan vaig arribar a Paramola, arribant amb el cotxe, que se'm va encallar el cotxe, perquè on vivia la Ona, que és aquesta nena, té una explotació ramadera a la seva família, i va aparèixer un jeep. Una vegada es contraria, es referint a la sensació que si agafem un actor famós o un... Hi ha molts projectes de grans directors que només treballen amb actors amateurs, diguem, i que han tingut molt d'èxit, no? I abans has tocat un
tema que és el tema que deies de la llengua, que a mi m'agradaria comentar-lo, perquè hi ha una de les pel·lícules que he tingut aquest any a concurs, que és la invasió de les barbes, i la veritat és que és una temàtica de memòria històrica i ella ens explicava el dia de l'inauguració que diu que anar a buscar ajudes públiques és molt complicat, i ja explicava com li ha costat moltíssim aixecar aquest projecte, no? Perquè per desgràcia les entitats públiques que financen tenen uns poders polítics determinats que si són uns o si són uns altres doncs trobaran més facilitats o menys facilitats en tirar endavant aquests projectes. No? Per això és tan important que hi hagi un fons de temàtica delicada per un idioma, m'has dit tu, no? Hosti, doncs no, vull ser una cena de projectes en català, perquè és important que vagi en català. I llavors es explicava tot aquest procés i realment dius, hosti, si ja és difícil aixecar un projecte, aixecar-lo contra l'estatus imperant en un moment determinat doncs encara és més complicat. No? Sí, en aquest cas hi ha un component de militància, no? Que també un finançament per poder estar en un mínim de sales, no? Perquè si no era realment complicat. I en aquest cas el component de militància doncs, ha funcionat bastant per desgràcia també, no? O sigui, perquè realment doncs, hi ha un sentiment a l'àngel que s'ha de protegir, perquè és que si no fem nosaltres no ho farà ningú, perquè si no les institucions... Que va ser un projecte exitós i bastant ràpid, no? A través de l'encara. Llavors porta les estrenes, no sé què d'això, i ara em sembla que porten, han recollit 50.000 euros, més de 50.000 euros, només per distribució. I és interessant que hem plantejat això també, les coses que pots aconseguir, en aquest cas hi ha un llibre de tot el programa que s'ha aconseguit tirar endavant el projecte. No? O sigui, és bonic perquè pots anar a veure la pel·lícula i després tens el llibre de tot el que hi ha darrere, o sigui, està trobo bastant ben lligat, podes llegir el llibre i veure doncs, tot el que hi ha hagut darrere d'aquesta producció, no? I de la sí que era també com que comentava abans, de recompenses i de fer una experiència diferent, més completa, no? En aquest sentit també hem sigut lligar bé, no? I tindràs com aquesta experiència diferent, un projecte més a fons, no? Una experiència molt xula. Bueno, són noves iniciatives molt interessants, no? Com que deies, trobant noves experiències i això, no? Noves... Però bueno, al final hi ha esperança, no? Si ja aconseguit finançar tots els 50.000 euros, vol dir que bueno... Sí, i bé, i a més, en els temes de la biblioteca, era un projecte així molt raro que sempre en cap de progrés era Bassola, va fer 300.000 euros, una barbaritat, però està pensant, per exemple, molt que em lligava amb aquesta idea que era la mort del Guillem, que és també una altra sèrie mandant perquè és Mercet, que també va fer una directora argentina que deia però escolta, a Somàlia es fa cinema, a Afganistan es fa cinema. El govern, no? Llavors, al final, el base democràtic, cultural, és un dret, la cultura, per tant, bueno, sempre et quedarà la gent, jo el que dic és que sempre et quedarà la gent i al final també està bé per això, no per romantitzar-ho perquè et genera una precarietat, però bueno, potser hi ha projectes on el fonamental és la gent i no la institució pública, no? No, bàsicament, no sé exactament realment com funciona Verkami, sí que sé que et donen aquests diners, no? Però no sé què és el que ells reben a canvi. Però sí que fa anys, no es va acabar creant, però es volia muntar una plataforma, que a mi la idea em va semblar brutal, passa que al final... Tu ficaves finançament a la pel·lícula, no? O el que fos, com un Verkami, i això et donava una petita part de productor. O sigui, tothom era productor. Òbviament, depèn de la quantitat, guanyaves un percentatge o un altre percentatge, no? I a part també es volia donar a la gent que fiques diners i tal, com aquesta idea de dir, va, si aportes, a part de ser productor de la pel·lícula, pots vindre un dia del rodatge. Així que portem molts anys a la indústria, ens donem poc a compte de l'important o el diferent o l'extraordinari que és per la gent de peu viure el rodatge, o estar en un rodatge, i el diferent potser de dir, bueno, doncs mira, m'ha recordat i m'ha semblat molt interessant. Al final no va sortir endavant aquest projecte, però bueno, m'assegureu que és iniciatiu sobre això. Sí, bueno, no sé, realment això, el que m'està comentant a mi és el que potser, doncs això, avui en dia el marxandatge, tot això realment, potser la música en directe segueix funcionant moltíssim, la gent vol viure el concert, vol estar amb el seu artista, no? I tot el que puguem oferir, no? A vegades això, doncs, el finançatge et permet monetitzar coses que a vegades doncs, el teu públic, la teva comunitat, la gent interessada amb la i d'alguna manera doncs, això, que
en el cas de Bergami no es pot, o sigui, la inversió realment és una cosa que està regulada a nivell de la Comissió Nacional de Valors, i llavors tu no pots fer una oferta pública tu perquè se t'acudeixi, no? Donarem un tant per cent de la pena, tot això està superregulat, no? I realment es considera com un producte financer, llavors està... sobretot en empreses actualment, no en pel·lícules. I bueno, després també hi ha, clar, que això que sí, seria com interessant, no? Si al final totes dominen sin benefici, no? Però entenc que quan comentaves això, doncs, que no voler quedar Déu, no és això, no? La gent que vol invertir és un perfil, no? I intenta treure benefici. No sé si, diguem, incorporar el públic dintre dels beneficis, que al final potser no n'acaben donant, no sé si al final seria com una idea que acabaria funcionant gaire bé, no ho sé. I que jo crec que també és una perspectiva diferent, la d'aportar un projecte que no voler ser productors, perquè jo crec que complica... Sí, jo crec que al final és confiar en que hi ha una gent creativa que tirarà endavant un projecte que t'agrada, no? I llavors per això, de l'altra banda, sento que com que ja entrem en una cosa d'unes lògiques de mercat, com que em sembla que perd una mica la gent que tu els estàs donant pasta, tenen el criteri que potser t'agradarà, no sé, ho veig més així que crec. No sé. I també que els rodatges de realitat són bastant avorrits, però els rodatges de ficció, uau, o sigui, el primer dia potser... No desitjo un rodatge a ningú, jo. També és veritat que, per exemple, l'altre dia parlàvem d'aquest tema, no? Perquè la recompensa que es venia als rodatges i miràvem com podien venir i l'ajut de realització, la Raquel, a la de direcció, s'estava queixant de dir, no, que no vingui ningú al set. Perquè al final el set, ni nens, ni animals, ni que és cada hora quan ens gastem de rodatge. Que és una manera, quan veus allò dius, vale, ja ens veurem al vespre a casa, faig una, no, estic a l'hospital, però és veritat, clar, si no poder accedir, si tu tens algú que pot estar amb ells i s'ho miren una mica a la distància i a tu no et veuen, i tu no et veuen. Ara estem amb el debat aquest, que fem la roda de premsa, que fem amb la visita dels que estem com trobant la manera de creixer sense que sigui molt agressiu. I ja no dir, per atacar el tema aquest, jo també pensava que a mi em sembla malament que la gent pugui invertir per treure una rendibilitat per segons quins béns, no? Sí que és veritat que jo penso que és el mateix, hòstia, que inverteixis al cine per quedar-te un 20% de rendibilitat, doncs el que estem treballant també des de la lògica de l'economia social i solidària, amb la Federació de Cooperatives de Treball i tal, és que hi hagi gent que digui, no, jo poso, un momento, 10.000 euros, que són diners que pres, ara ja que som un senyor de 40 anys, que demanar ajuda i esperar que la gent t'ajudi, no perquè ets un comodó, sinó perquè hi ha molta gent que et vol ajudar una mica, igual que tu ets a la gratis, no te la deixen gratis, però que s'arregla molt bé i et busquen el dia i... Bueno, aquest marc també ha de ser en el cinema. Clar. Finançant tantes pel·lícules que si no arribarien. Clar. Si només fos per interès econòmic, doncs tindríem les pel·lícules comercials de sempre, de les 4 distribuïdores. Molt bé, doncs escolta, moltíssimes gràcies per haver vingut a aquesta desena edició del Maresme Film Festival, donar la vostra opinió. Crec que ha sigut un debat interessantíssim i esperem que inspiri a molta gent i comenci a tirar, perquè al final és una il·lusió, no? I la il·lusió a vegades tira molt més que els diners, no? I res, doncs, moltes gràcies i